Jesús, el teu gran amic. Posa't còmode i respira molt lentament, 3 vegades. Nota com s'omplen els teus pulmons de vida. T'ajudarà a estar tranquil i relaxat, com que Jesús està aquí, al teu costat. No has de tenir por de res. Quina sort! Està amb ell, veritat? Hi havia tanta gent seguint Jesús que un dia que anava a ensenyar-los va haver de pujar un turonet perquè el veiessin des de dalt. Els que anaven amb Jesús eren els pobres, els malalts, els més febles de la societat. I ell els va posar a parlar i els deia: «Feliços els pobres d'esperit, perquè d'ells és el regne dels cels. Feliços també els que ara ploren, perquè seran consolats. Feliços els que pateixen, perquè heredaran la terra. Feliços els que tenen fam i set de justícia, perquè menjaran fins a fartar-se. Feliços els que perdonen, perquè seran perdonats. Feliços els que tenen una mirada neta, perquè veuran a Déu. Feliços els que treballen per la pau, perquè s'anomenen fills de Déu. Feliços els perseguits per treballar per el que és just, perquè és seu el regne dels cels. I si us critiquen per venir amb mi, feliços vosaltres també. Estigueu alegres i contents, perquè la vostra recompensa serà gran al cel». La gent, quan escoltava aquestes paraules, se sentia feliç de veritat. Fixa't quantes vegades diu Jesús la paraula feliços. El gran desig de Jesús per a tots nosaltres és que visquem feliços. I una manera d'ajudar-lo és intentant que la gent que està al meu voltant sigui feliç. És més fàcil del que sembla. No t'ha passat mai que després de fer un favor a algú, ser generós per ajudar una altra persona, el teu cor s'escalfa i te pessigolles? I és que quan fem coses bones, el nostre cor es fa gegant i és més feliç. Demana-li a Jesús de tenir un cor generós, que faci feliços als altres. Recordes algunes persones que han viscut d'aquesta manera? Potser alguns que ja no hi són, però que han deixat petjada perquè en la seva vida van fer tot el possible per fer feliços els altres. Tornem al turó on es troba Jesús, amb tanta gent. Fixa't en les cares de la gent que està escoltant Jesús. Els seus ulls brillen d'alegria i tenen un somriure en les seves cares. I és que, quan la gent escoltava Jesús, se sentia molt feliç. De vegades, les paraules que surten del cor poden alegrar un dia. Un «t'estimo», un «ei, estic amb tu», un «m'importes», un «junts és millor». Són frases que alegren el dia a qualsevol. Pensa ara en algun familiar o amic a qui no deixis gaire feliç darrerament. Potser necessiti l'alegria i l'afecte de Jesús. Què li diries per fer-lo una mica més feliç? Tots aquells que estimen ser pobres entraran al regne del cel. Els que amb cor sincer s'humilin fins la terra i tot serà d'ells. Els que aquí gemeguen i ploren consolats seran certament. Tots aquells que volen justícia sacia podran fam i set. Benaurats, benaurats, benaurats seran prop de Déu. Els que el seu germà compadeixen, compadits seran ells també. Tots els nets d'acord entre els homes, cara a cara al cel veuran Déu. Els qui sembren pau mentre viuen s'anomenaran fills de Déu. Els que el món injust persegueixi guanyaran el regne del
cel. Benaurats, benaurats, benaurats seran prop de Déu. Som-hi! Benaurats, benaurats, benaurats seran prop de Déu. Torna-ho a intentar. Benaurats, benaurats, benaurats seran prop de Déu. Benaurats. Ei, tu! No et ratllis. Benaurats, benaurats seran prop de Déu. Benaurats, benaurats, benaurats seran prop de Déu. Ei, tu! Dona'm Jesús un cor gran com el món, ple de paraules que acaricien el cor, ple de mirades que diguin, aquí estic, ple de gestos que consolin l'amic trist. Dona'm Jesús l'alegria de tots els sants, i seré feliç, Jesús, si faig feliços als altres. Amb tu el dia és més feliç, amb tu la vida és sempre millor, i amb les meves idees, els meus petons, els meus treballs i els meus jocs, t'ajudaré avui a fer que el món somrigui. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant, com ara al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.